presidents de govern, cantants, futbolistes, actrius de Hollywood, fins i tot papes. Tots ells han sigut pas de les flames en algun moment. Com cada any, les falles trauran a la llum els temes més candents del panorama actual, que passaran a la història i a l'oblit, cremant-se el dia de neu. Enguany, en Arròs Dacsa, hem decidit posar fi a eixa realitat de la nostra societat, que tant s'ha ocultat durant anys, i que tots els valencians coneixem bé. Vos presentem el ninó de Romero, el valencià que no sabia fer paelles.